Doncs, com tots coneixem pels esdeveniments de les últimes setmanes, Catalunya ha dit prou. Van començar els empresaris, pagant els impostos de l'Agència Tributària Catalana, i ara han seguit milers de ciutadans que han dit prou el greuge que suposa els peatges per circular per territori. Uns peatges que no responen a criteris d'eficiència i sostenibilitat, sinó que desvien una gran quantitat de recursos cap a finalitats que no reverteixen ni en la xarxa ni en el bé comú. Davant l'opacitat dels plans econòmics financers de les concessionàries, considerem que les vies de pagament han estat ja amortitzades al llarg de tots aquests anys, sense que els ciutadans i ciutadanes que copaguem sapiguem les dotacions de fons de la reversió de les concessions. És per tot això que considerem que el sistema de peatge a Catalunya és un model il·legítim, fruit de l'espoli estructural que pateix el poble català per part de l'estat espanyol. Els peatges arbitraris i indiscriminats vulneren el dret al lliure transport de persones i mercaderies, a més de generar conseqüències molt negatives en el teixit productiu català i en el seu valor afegit. Tot això en un context de crisi profunda com l'actual. Considerant que aquesta és una iniciativa popular, de la que ningú es pot atorgar representativitat, i demana la reacció del govern català des del Servei Català de Trànsit, que ja ha iniciat l'enviament de requeriments d'identificació als milers de conductors que han participat en la campanya contra els peatges, les organitzacions que aquí representem, juntament amb les forces polítiques també representades, hem iniciat l'assessorament jurídic d'aquests ciutadans perquè en cap cas ens podem amagar. Pensem donar la màxima cobertura política i suport jurídic a tots els ciutadans i ciutadanes participants i així assolir una estratègia consensuada i consolidar la voluntat de canvi que està expressant la nostra societat. És per això que les entitats impulsores de la plataforma Catalunya diu prou hem forjat un acord amb les formacions polítiques que han donat suport a la campanya No vull pagar. Tots junts hem acordat establir mecanismes per donar suport jurídic a tots aquells que participin en la campanya No vull pagar els peatges, sempre dins d'uns paràmetres de civisme i responsabilitat. Les entitats estem molt satisfetes davant d'aquest gest aconseguit, que visualitza les forces polítiques i organitzacions que estan al costat de la gent i del país. Iniciem en aquest moment un llarg camí que ens comportarà molta i molta feina. L'afrontarem tots junts i estem segurs que serà molt profitós. Desitgem que això també serveixi per buscar més vies d'unitat d'acció dels independentistes que ens ajudin a aconseguir la llibertat del nostre país. Passo a donar pas a la paraula a la resta de partits que ens acompanyen i voldria excusar la formació de la CUP. Aquí tinc el seu document de suport, que els ha estat impossible per qüestió de temps desplaçar una persona que vingués. Molt bé, bon dia. Tots hem pogut copsar com una personalitat tan brillant com el conseller d'Economia, en Mas Collell, brillant des d'un punt de vista tècnic, ha estat humiliat recentment, tractat com aquell nen que recull l'habitació, que fa el llit, que fa els deures i que, havent-ho fet, rep la felicitació del pare, en aquest cas encarnat en la figura del ministre Montoro, per haver fet el que teòricament tocava. Aquest encàrrec, rebut des del govern central, en el que és l'exemple més clar de la intervenció d'un govern central respecte d'un d'autonòmic, comporta que en aquest país es paguin taxes per accedir a la justícia que no paguen els espanyols. Comporta que es paguin matrícules universitàries més cares que no paguen els espanyols, que es paguin matrícules de formació professional que no paguen els espanyols, que es pagui l'euro per recepta que no es paga a Espanya. De la mateixa manera, en el nostre país, paguem unes autopistes com no es paga en lloc d'Europa pràcticament, però que en tot cas segur que no es paguen a l'estat espanyol. Davant d'això, davant d'aquest conjunt constant d'abusos envers els ciutadans de Catalunya, neix el dret a la reacció, neix el dret a la resistència, neix el dret fins i tot a la desobediència civil.
A partir d'aquí és quan reagrupament es posa al costat i amb tots els partits polítics independentistes dona suport en el moviment de no pagar les autopistes, no com un fet en contra d'una simple situació econòmica, sinó com la manifestació de dir prou als abusos que pateixen els ciutadans de Catalunya. A través del suport en aquesta iniciativa i a través d'iniciatives pròpies, però que ara no és el moment tampoc de desgranar, com el principi de defensa nacional, que lliga perfectament amb aquesta voluntat de defensar tots els nostres compatriotes que resisteixen en aquest abús constant com a ciutadans catalans, amb l'únic argument de ser ciutadans de Catalunya. Per tant, tot el nostre suport i el nostre agraïment a les entitats impulsores i als nostres companys independentistes. Per la meva part, res més. Bé, des de Solidaritat Catalana per la Independència estem molt satisfets de poder compartir aquesta roda de premsa amb altres companys d'organitzacions independentistes i també de la societat civil, que ens permet donar-li un impuls a la campanya del No vull pagar i sobretot una cobertura jurídica a aquesta campanya per donar el màxim de confiança a totes les persones que amb coratge, que amb honestedat, que amb valentia estan impulsant, s'estan afegint, estan empenyent en aquesta campanya del No vull pagar amb l'objectiu d'aconseguir una Catalunya lliure de peatges, una Catalunya lliure també en un aspecte que durant més de 40 anys ha anat empititint, ha anat dificultant l'activitat econòmica al nostre país. El dia 20 de maig tenim una gran oportunitat, els catalans i les catalanes. Tenim una gran oportunitat per demostrar coratge, per demostrar valentia, per demostrar que el país ja és un altre, que el país té ganes de superar tots els obstacles que fins ara se li han interposat. I el 20 de maig, amb el segon No vull pagar popular, tenim aquesta gran oportunitat de demostrar que el país està viu, que el país té força i que no ens podran parar. Que no podran parar aquesta campanya, aquest No vull pagar, per acabar amb uns peatges sobradament amortitzats al nostre país, que ja s'han pagat desenes de vegades i que els catalans ja no ens mereixem, ja no ens pertoca continuar patint aquest abús sistemàtic i sistematitzat durant ja 43 anys, que és quan es va posar el primer peatge el 1969 al nostre país. Tenim molt clar que hem de ser milers, que hem de ser desenes de milers de ciutadans que el dia 20 fem el No vull pagar, i aquesta és la manera d'acabar definitivament amb aquesta amenaça d'interposar sancions, d'interposar multes a la ciutadania de Catalunya. Si el superem en nombre, si superem aquell nombre de gent que els faci inviable continuar practicant aquesta amenaça, continuar tramitant totes aquestes notificacions, acabarem definitivament amb elles. És per això que és tan important participar massivament d'aquest proper 20 de maig, per ser tants que els faci impossible continuar amb aquesta amenaça, continuar intentant aturar i mitigar el problema a través de sancions administratives. S'ha d'abordar la solució del problema estructural, la solució del problema de fons i no continuar per part del govern de la Generalitat amenaçant i portant a terme aquesta política de notificacions per identificar els conductors. I fem una crida, per tant, a tota la ciutadania de Catalunya a participar en aquest segon No vull pagar popular a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda. Serà la gran oportunitat de demostrar que el poble té força, és la gran oportunitat per demostrar que no podran parar el moviment i que, per tant, s'ha d'abordar la solució de fons, la solució definitiva a aquest moviment, i serà la gran oportunitat perquè siguem tants que ja no puguin continuar amb aquesta política d'intentar generar por, de tramitació de sancions, en definitiva, d'intentar aturar un moviment no per la via de la raó i d'abordar el problema de fons, sinó per la via de la intimidació i de la por. Som un poble honest, som un poble valent i el dia 20 de maig tindrem l'oportunitat de demostrar-ho. Gràcies. Doncs perdonareu si sóc una mica reiteratiu amb alguna de les coses que s'han dit, però fins i tot m'atreveixo a dir que és bo que siguem reiteratius com una mostra més de que avui estem aquí units, els partits independentistes i entitats de la societat civil, per fer costat a un moviment popular, que qui el representa són els seus activistes. Dir que aquest treball coordinat vol dir que posem a disposició de les persones que siguin perseguides per unes multes injustes que el govern de la Generalitat no té obligació de tramitar i que si les tramita és perquè vol, i que per tant no té per què tramitar-les, però que en el cas de que ho faci, com ja ha començat a fer-ho lamentablement, tindrà al costat
els serveis jurídics de tots els partits polítics que som aquí, les entitats que som aquí, que estan treballant coordinadament des del primer dia. Dir que algunes d'aquestes multes s'han basat en pressupòsits francament que són un sarcasme, no? I a més que ni tan sols en això reconeixen la unitat dels països catalans, perquè mentre al Principat estan utilitzant un article, el 152, al País Valencià estan utilitzant un altre, que és el 9, el qual vol dir la feblesa de la seva posició jurídica. I en el cas del País Valencià, el sarcasme està en què s'intenta utilitzar el concepte d'obstrucció en l'article 9, quan la veritable obstrucció al desenvolupament d'aquest país, la veritable obstrucció a la llibertat de les persones d'aquest país, la veritable obstrucció a la sortida de la crisi d'aquest país, no és altra que l'estat espanyol. Per tant, l'article 9 els hi aplicarem amb ells, perquè ells són l'obstrucció, no la gent que fa una reclamació cívica, no violenta, serena, correcta, dins d'unes pautes de comportament exemplar, a diferència d'algunes veus que hem sentit darrerament. Per tant, nosaltres apel·lem a la gent a que sigui conscient de la força que té. Els afroamericans, quan van decidir no agafar els autobusos que segregaven, van tombar la segregació en els autobusos. Els indis, quan van decidir deixar de comprar productes de la colònia britànica, van forçar la independència de la Índia. Els catalans, quan prenguem consciència de la força que tenim, si actuem units, amb civisme, amb no violència, convençuts, amb persistència, també tenim la força suficient per ser un poble lliure, per ser independents. Jo crec que aquest és un moviment que comença aquest camí, que li donem suport unànim tots els independentistes i que per tant això encara li dona més força en el camí que comença. Animem a tothom el dia 20 a participar en el No vull pagar, es digui no vull pagar a Espanya, prou peatges, es digui com es digui, però en definitiva a ser insubmisos a una injustícia clau, una injustícia que es manifesta en aquest terreny de les infraestructures, és clar que sí, i podríem dir-ho per les autovies de via ràpida, però podríem fer un altre no vull pagar, o podríem perfectament denunciar una situació de greuge pel que fa als ports, on s'expolia el 8% de la facturació dels nostres ports, igual que l'espoli fiscal. Pel que fa als aeroports, on si els gestionéssim independentment tindríem una economia que sortiria abans de la crisi. Pel que fa als trens, on ens han humiliat una vegada i una altra, impedint el desenvolupament econòmic del nostre país a partir de tenir un servei de rodalies com ens mereixem o un servei de mercaderies que seria beneficiós. Dir-vos que ells ja ho saben que serem independents, ja ho saben. Per això no inverteixen a Catalunya. Per això parlen d'un corredor central que no se'l creu ningú. Per això volen portar trens a Portugal quan Portugal ja ha dit que li importen un rave els trens que vinguin de Madrid. Ells ja ho saben que serem independents. Només falta que ho sapiguem també els catalans i actuem en conseqüència. Si hi ha alguna pregunta, la respondrem les entitats. Sí, jo volia saber si teniu un nombre aproximat de gent que s'hagi posat en contacte amb vosaltres, amb els serveis jurídics, i quin és el procés que ha de seguir una persona que rebi aquesta notificació, per on ha de començar. Ara mateix el que hem fet, estem ara mateix reciclant i gestionant tots els correus que estem rebent. No hem unificat una resposta, o sigui, no hem unificat una web per respondre a totes les demandes, sinó que cada entitat i cada partit i cada plataforma que impulsa el No vull pagar, no, el que hem fet és unificar la resposta jurídica, però cadascú gestionarà els seus correus, o sigui, els ciutadans que envien correus. Bé, si no hi ha cap pregunta més... Sí, marxem, oi? Perquè clar... Gràcies.